Gairebé no passava ningú pel carrer. Sentia, en canvi, els sorolls de cotxes i autobusos, el trontoll del transport de la Rambla, que quedava ben al costat de casa seva. Llàstima que un edifici alt i lleig li tapés la vista de la gent que s'hi passejava. Alotes, joves, senyores que sortien de missa, homes i dones que feien cua davant la taquilla del cinema, parelles d'enamorats, nins... Digui? Escolti, què seria en Àngela? S'equivoca, senyora. Perdoni, hauré marcat malament. Digui? Àngela? Ets tu, Maria? Sí. Què te pareix que no és hora? Vàrem quedar que ens trobaríem a les 6 i falta un quart. Que ja estàs llesta tu? És que he pensat que no em convé sortir. Per què no ho has dit abans? Què faig ara amb ses entrades? Perdona, pensava que amb un parell d'aspirines m'hauria passat és mal de cap. He esperat fins a darrera hora. El que has de fer tu és colgar-te. D'aquí a una horeta te faré una visita. Necessites res? No, gràcies. Estic contenta que vinguis. T'ho agraeixo molt. Però dona, quins compliments. Només faltaria. Fins d'aquí a un poc. Gràcies. Adeu. Què hi seria en Àngela?